Bona tarda. Moltes gràcies per la vostra assistència. Avui som dos els ponents. Primer dic que ens sap greu que la conferència inicial, que estava programada amb el doctor Jordi Maluquer, no ha pogut ser perquè a causa d'una malaltia segurament es farà més endavant. I el Jordi Valero i jo mateix parlarem del tren de Cuba, que com tots sabeu és una prequela, que diríem ara, del tren principal que va ser el de Mataró. Però el de Cuba era part de l'estat espanyol, era una província, i es pot dir doncs, que també era espanyol. Si bé avui esbrinarem quina importància pot tenir dintre de lo que són els ferrocarrils a Espanya. Si us sembla bé, doncs comencem. Jo començaré explicant davant d'aquesta imatge, d'aquest dibuix. És un gravat que va sortir a la premsa i representa bastant bé el que és el ferrocarril cubà. I amb això jo he preparat un escrit, per ser més concret, que llegiré ara mateix. A principis del segle XIX, Cuba és una economia molt bullant, agrícola, esclavista, exportadora, de sucre i altres productes menors, com cacau, tabac, cafè i cotó, però sobretot sucre. Sucre era considerat l'or blanc en aquella època. La canya de sucre la van portar els espanyols a Amèrica, a diferència de molts productes que eren autòctons d'Amèrica. La canya de sucre ve de l'Índia i els espanyols la van portar. Aquesta bonança econòmica, que hem dit, és el factor principal que li permet ser pionera a la implantació del ferrocarril per servir les plantacions sucreres. No hi havia cap altre objectiu. Pensem que la demografia de l'illa era molt minsa i no justificava per passatgers. Únicament era per la implantació sucrera. I els objectius eren reduir els costos en el transport de les plantacions als ports i també instal·lar plantacions a l'interior de l'illa, perquè el que ara era el transport. Si les plantacions estaven allunyades dels ports perquè tot era per l'exportació, no era per consum intern, era per exportar, sobretot als Estats Units, no era rendible. I també va permetre millorar els processos agrícoles. Com hi havia transport, hi havia comunicació, doncs els ingenios, que és com es deien les fàbriques de sucre, eren més... van ser millorades. Per altra banda, també hi ha parts negatives de tot això, i és que el ferrocarril va ser un mal negoci, amb pèrdues. No hi havia una demografia que justifiqués un ferrocarril. Però això no importava, ja que els propis hacendados, beneficiats pel ferrocarril, són els accionistes. El ferrocarril el va construir l'estat espanyol, però immediatament el van vendre als accionistes. El van privatitzar i els propis hacendados ho van comprar. Era una empresa que no donava beneficis, però ells es beneficiaven d'aquest ferrocarril. Els cinc ingenios ferrocarrils. I després no va tenir gaire repercussió en l'àmbit no econòmic. O sigui, no va augmentar la població, com és habitual en un ferrocarril. I, en tot cas, un efecte negatiu és que va allargar la permanència de l'esclavisme. O sigui, va permetre l'estatus quo econòmic que feia l'esclavisme que fos durador. No va crear indústries annexes. Per exemple, pensem que el ferrocarril de Mataró va ser l'origen de la maquinista terrestre i marítima, de Macosa i moltes indústries al voltant del ferrocarril. A Cuba tot sempre va ser important. O sigui que veiem diferències. El ferrocarril de Mataró va suposar un desplaçament, un millor contacte social entre persones, va crear indústria externa. La monarquia de l'estat espanyol manté aquesta situació pels impostos que cobra a les aduanes.
Però la Guerra dels Deu Anys, el 1868, la Gloriosa, que va fer fora Isabel II, fins al 1878, a causa de la caiguda d'Isabel II, produeix un daltabaix de l'economia que ja no es podrà recuperar. O sigui, que era un statu quo que interessava a tots, però a partir del 1868 comença la decadència. Bé, doncs, hem preparat una sèrie d'imatges que aniré comentant. Si en Jordi Valero vol afegir alguna cosa, jo sobretot parlaré de la infraestructura i en Jordi parlarà de el material mòbil, les locomotores i tot això. Una mica de geografia. Estem a les Antilles espanyoles. El nom d'Antilles ve una de les denominacions de la tipologia que a mi més m'agrada, que eren les illes de Antes. O sigui, abans d'arribar a Amèrica es trobaven aquestes illes, les Antilles, les Antilles, Antilles espanyoles. I és un art. Les Antilles Mayores i les Antilles Menores. I van ser espanyoles des del 1492, l'arribada de Colom, el primer immigrant, fins al 1898, que es van perdre totes. Les Antilles Menores, les d'aquí baix, es van perdre de seguida amb la independència de Venezuela. I les Mayores, doncs, van ser de les últimes. Veiem Cuba i per aquí l'Havana. No sé què més voleu. I divideixen el mar Caribe de l'oceà Atlàntic. Estem situats i van des de Florida fins a Venezuela. Estem situats. Hi ha un àlbum de fotografies de l'època molt maco que precisament algú ha tingut el detall de portar-se un gravat original d'aquest àlbum, que són imatges de l'època de Cuba, i ho tinc d'agrair, dona un ambient molt adequat i també complementat amb el pirogravat de Joan Solà, que és el tren de Mataró. O sigui que tindríem el precursor i l'important que va ser el tren de Mataró. Aquí tenim el port de l'Havana, que és el port principal exportador, amb el far de l'Havana, que li deien el morro. I anem als Ingenios. Ingenios Azucareros era on es feia el sucre a partir de la canya de sucre. Es tenia de passar pel molí i els treia un xarop que està a la tija de la canya i d'aquí es purifica i s'obté el sucre, l'or blanc de l'època. El sucre va ser una indústria que va tenir una competència molt elevada. I de seguida van sortir fàbriques sucreres molt importants i tot això a la competència es va desfer. Inclús hi havia una fàbrica a Badalona que portaven el xarop de Cuba, tres indianos, el portaven en vaixell i en tren del port fins a Badalona i allà feien el sucre. Però no va durar massa anys per això, per la competència. Això del tiempo se llevó fa referència a la pel·lícula, no? I veiem aquí la mansió de l'Hacendado, a dalt de tot, les casetes dels esclaus, i aquí l'Ingenio, amb una xamaneia perquè tot funcionava els molins amb vapor. I aquí una altra. Van arribar bé més de 1.000 Ingenios d'aquests. Més de 1.000, tota l'illa. I el tren va ser el factor perquè vam estendre, ja no feia falta que estiguessin a prop dels ports. Podíem fer com es volgués. Hi ha algunes imatges. Aquest, Ingenio Matanzas. A Matanzas. I bolses a prop del tren, com aquí veieu, amb una locomotora americana. Això de les locomotores ho explicarà el lloc.
anem avançant amb el que és la infraestructura. Aquest, per exemple, és Ingenio Intrépido, a part de les 382 esclaus. Aquests ingenios tenien entre 300 i 400 esclaus, cadascú. Ingenio Manaca. Aquesta torre d'aquest ingenio encara es conserva. Molts d'ells es visiten com museus a Cuba. Un ingenio per dintre, per l'interior. Aquest tenia 300 esclaus o 30 xinos. Si jo que treballes com un xino, es veu que és veritat. I 12 pringats blancs. I aquí tenim el dibuix que tenim original del Quitrín. O sigui, esclaus hi havia una sèrie de classes d'esclaus, i aquí era un esclau de protocol, que portava la família de l'esclaus. Aquests són les llibres que ens hem basat. El de l'esquerra és un llibre del Consejo Superior de Investigaciones Científicas, i és bastant sèrio. Hi ha molta cosa escrita a la premsa que a vegades exagera una mica el tema. I després el famós llibre de la Fundació de Ferrocarrils Espanyoles i algun llibre sobre esclau. Aquí no es veurà, però hi ha tot el moviment d'esclaus des del 1650-1660. Més de 30 milions d'esclaus es van portar d'Àfrica a Amèrica. O sigui, és una barbaritat. Jo aquesta imatge la poso perquè explica, a vegades només es parla de l'esclavisme català, dels negres catalans, però és que era tota Europa. O sigui, no podem parlar dels catalans. És una mica com ara el cas negre. No? Sembla que només sigui el Barça que comprava armes. No? Però si és el que es feia en aquella època. O sigui, es té que parlar del context. I realment és una pàgina de la humanitat que ens hem de vergonyir tots. I aquí algunes xifres que he tret d'aquest llibre del Consell d'Investigacions Científiques, o sigui, són números bastant seriosos, i veiem el gràfic de baix que el número d'esclaus, homes, dones, si veiem els totals, el 1827 es parlava de 283.000 esclaus a Cuba. Dintre dels 30 milions d'esclaus, clar, és un mes, bueno, ni que fos un sol, ja seria suficient per avergonyir-se. Però parlem del context. Va ser un drama que hi van participar a tota Europa. Sí. No, dic, això acaba el 1827. Sobre finals del segle XVIII, a Cuba hi havia, els habitants de Cuba totals eren uns 200.000. A finals del segle XIX, ja independent, és 1.500.000. Vol dir que això no és un creixement demogràfic, sinó que el número d'esclaus que va arribar és ingent, possiblement de més de mig milió o bastant més de mig milió, i que en el seu moment conformava la població que no era blanca ni criolla un 60 o 70% de la població total de la illa. O sigui, Cuba es modereix d'esclaus. Sí, el moment màxim podria ser uns 600.000. Sí, una cosa així, sí. 600.000 esclaus. Però aquests es queden a Cuba, eh? O sigui, sí. Aquests un cop alliberats... Se sent bé, em sentiu bé a l'alliberat? Sí. Prefereixo parlar a l'alliberat. Segueix. I aquí el gràfic de dalt, a la taula de dalt, parla d'ingenios i trapitxes. Trapitxes són els manuals. Els primers, més senzills, ingenios ja són els que funcionen amb vapor. I veiem que el 1827, doncs n'hi ha uns 1.000. I produeixen 94.000 tones de sucre anuals. Els protagonistes. El marquès de Villanueva, amb esquerra, és aquest, i el capitán general, Tacón, a la dreta. O sigui que haurien ser el jefe militar, el Tacón, i el jefe polític, el marquès de, el,
pont de Villanueva. Pont de Villanueva, sí. I tot això suportat per la reina Isabel II, que tenia 6 anys, quan va començar el ferrocarril. Tots dos s'odiaven a mort. I tant és així que... I aquí tenim el ferrocarril, l'Havana, aquest és el primer tram, 30 quilòmetres, com Barcelona-Mataró. Ho van fer en dos trams, volien arribar a Guinness. Primer va arribar a Refugal, uns 30 quilòmetres, es va fer en dues fases, 40 quilòmetres fins a Guinness. Guinness era el lloc on hi havia més plantacions. I tan enfadats estaven que li va passar el tren pel jardí de casa del Tacón. I li van discutir. I tant és així que el tren s'inaugura sense l'estació a l'Havana. A 2 quilòmetres de l'Havana arriba, perquè el Tacón no vol dir i espanyen el jardí. Ara, van tenir tant èxit el tren que el Tacón el van destituir. Un any després, i llavors... I el Villanueva volia que l'estació de l'Havana es digués Estació de Villanueva. I al final va tenir la seva estació, i després de la inauguració. Aquí hi ha tot de plans de com havia de passar per l'Havana o no. Havien fet alguna fotografia del llibre aquest de la Fundació de los Ferrocarriles. Aquí hi havia ponts, o sigui, era una infraestructura complexa, i el que hi ha més atenció és el primer túnel. No era el de Montgat. El primer túnel va ser aquest, amb aquesta decoració morisca. No sé si vols dir alguna cosa més al túnel. No, això em deien el Socavón, túnel del Socavón, on es tien vares. I de fet és això, perquè és el primer túnel que es perfora en territori espanyol en aquest moment. Cosa que no és massa coneguda. Ara, podria ser un túnel artificial, potser? Perquè jo no li veig gaire alçada. O sigui, podria ser Sí, però... A veure, tampoc tenia... No sé com anem una mica com es feia això. Això era una obra tota manual, no? Però que no es veu que hi hagi... No es veu molt alçada. O sigui, podria ser que féssim la raça, no? I després un plici. Un plici. I aquí quatre explicacions. La inauguració de l'Havana es va fer a l'estació que es deia Garfini, a 2,5 quilòmetres de l'Havana, per això que el Tacón no volia que li espanyessin els edificis. I va arribar a Refugal, 27 quilòmetres, el 19 de novembre de 1937. Les obres van iniciar el 19 de novembre de 1935 i la segona fase va inaugurar el 19 de novembre de 1938. Sabeu què passava el 19 de novembre? No? Sabeu? No, no, mira. El mateix que passava a Barcelona el 19 de març. És l'aniversari de la reina. I la mà d'obra van ser 700 o 1.200 obrers mensuals, promig mensual, i la mortalitat d'un 15%. Jo he llegit notícies de periodistes que diuen que es van produir fins a 2.000 morts i la majoria obrers, bueno, no pot ser, haurien mort tots els treballadors. O sigui, penso que és una exageració. I, a més, esclaus, quasi no hi havia. Hi havia jornalers i artesans cubans. Hi havia peons irlandesos que deien així a tots els americans que venien. Fossin o no irlandesos, eren irlandesos. Hi havia de les Canàries, també van venir molts peons, presoners carlistes, era l'època del carlisme, emancipats africans, que ja no eren esclaus i que cobraven, i esclaus llogats. Els esclaus no eren del tren, eren hacendados que prestaven els seus esclaus i cobraven. I clar, no volien que els hi passés res perquè eren esclaus seus. O sigui, no es podia abusar d'aquests esclaus tampoc. Jo penso que s'ha exagerat una mica. I també hi havia cimarrons. Cimarrons eren esclaus escapats, però això era una minoria.
sigui, que això de les notícies, que és... hi havia esclavisme, no? No es pot dir que no, però no exagerat a les xifres que es diu. I per últim, hi havia els enginyers i tècnics que eren americans dels Estats Units i l'enginyer principal era Freddy Krueger. Que es va dedicar a fer pel·lícules de terror després. Però és que ja sí, el Fredo Krueger. I després el Ray també, amb el seu fill, i ajudants, i subajudants, i tot això. Aquí vull afegir una cosa, és que aquest Ray no té res a veure, o no ha de tenir res a veure, amb l'enginyer del carril de Mataró. Per una raó, aquest Ray, Krueger i Ray són nord-americans. I l'enginyer del tren de Mataró, que porta McKenzie, és anglès, no? O sigui, simplement és... Allò m'hi vaig estar bastanta estona mirant-ho, fins que vaig descobrir que aquests eren americans i que no podien tenir una relació, simplement un nom que és freqüent, no? En els països anglosaxons hi coincideixen els cognoms. Com diu el Jordi, els enginyers van ser americans i això va portar conflictes amb el tema de locomotores. Sí. No vull ser spoiler, ja l'explicaré. Aquesta imatge l'he posat perquè si bé era bàsicament per transportar la canya de sucre, també hi havia trens de passatgers, com aquesta imatge. El que passa que no, però no hi havia massa. El tema de locomotores, que jo no dic res. L'empresa es va privatitzar de seguida com a companyia Caminos de Hierro de l'Havana. Es van crear diverses empreses, es va fer una licitació i va guanyar aquesta. Sembla ser que en alguna de les empreses hi participava el Miquel Viana, però no va ser les que es van quedar al ferrocarril. Aquest és el ferrocarril amb el moment que es queda l'empresa, que es privatitza. Si bé hi ha ramals que els van fer ja l'empresa privatitzada. Bejucal, la primera estació intermitja, encara es conserva, és una foto actual, tal qual. Imagino que l'estació de Mataró encara fos la primera, doncs aquí encara la tenen. I aquesta és una locomotora que es guarda, que ara ho explicarà el Jordi. I només amb això acabo ja, és l'estació del Villanueva. Finalment va tenir la seva estació a l'Havana. Ara ja no existeix perquè aquí està el Capitolio. Capitolio de l'estat de Cuba. Estan amb els terrenys on hi havia la primera estació de la Paz. I aquí jo acabo i cedeixo la paraula. Veiem això. Bé, moltes les primeres imatges d'aquí ja és... Em sentiu bé tots? Sí, sí, sí. Les primeres imatges d'aquí, és una cosa que ja tractat en Xavier, doncs passarem ràpids, farem algun comentari també de... a veure si això ho podem fer així, gran... Bé, aquestes vistes de l'Havana, precioses, era un lloc realment idíl·lic, era una de les millors ciutats espanyoles del segle XIX, ben conservada, amb forces diners. Això és el principal edifici del governador. Veiem aquí una cosa que hem parlat abans, l'evolució de la demoració de la població de Cuba, de l'illa de Cuba, que passa de... Això, ara com ho podem fer per parar-ho, és una identitat. Passa, augmenta, es multiplica en un segle, es multiplica per 10, degut a l'aportació de mà d'obra esclava i d'emigració, bàsicament espanyola. La distribució de l'illa de Cuba, sota l'administració espanyola, en tres departaments, l'occidental, el central i l'oriental.
són departaments desequilibrats. La gran part de la riquesa, sobretot d'ingenios i de producció, està al voltant de la Vara i en el departament occidental. Sent molt més pobre i molt més conflictiu el departament oriental. La part central és on hi ha la Sierra Maestra i, diguem, la part més complicada orogràficament. Bueno, aquest és Villanueva, el conde de Villanueva, ja n'hem parlat abans, aquests dibuixos els hem vist. I ara aquí comencem a veure una sèrie de locomotores. Amb les locomotores passa un següent. Intervenen dos països que són contradictoris. Hi ha en aquest moment que està en contradicció, són Estats Units, un país emergent, Gran Bretanya, un imperi consolidat que té el monopoli del ferrocarril. Fins als anys, fins a la primera meitat del segle XIX, el monopoli del ferrocarril tècnic està en mans britàniques. Tot just comencen a despuntar altres potències, com és Alemanya, com és Estats Units i com és Bèlgica. Posteriorment hi ha França, però al principi tot és britànic i tot s'exporta de la Gran Bretanya. Però, esclar, Cuba no està a prop de la Gran Bretanya, està a prop d'Estats Units. I la gent de Cuba que ha vist ferrocarrils i de gran meravellada no els ha vist a la Gran Bretanya, els ha vist als Estats Units. Es busquen el ferrocarril, els tècnics ferroviaris dels Estats Units. La concepció del ferrocarril britànic i del nord-americà és totalment diferent. Els territoris són totalment diferents. Amèrica està tot per fer. Anglaterra és un lloc petit i es fan els trens molt macos que circulen molt bé, van a molta velocitat i són molt còmodes. Als Estats Units, a tot just el ferrocarril comença a la costa est i hi ha tot el mig oest i tot l'oest per arribar-hi. I allà els trens es fan de manera barroera, de qualsevol manera. Es tracta de fer quilòmetres i quilòmetres de trens i que passi un tren. És igual que es bellugui, que no es bellugui, cal. Com que les vies no estan bé als Estats Units, perquè a vegades s'estiren sobre el mateix terreny, ells tenen que començar a enginyar-se-les per fer vehicles que puguin circular en garanties per aquesta via. Aleshores, aquí no, al ferrocarril de Cuba hi ha un conflicte. La Junta de Comercio, la Junta de Fomento, que era el que eren els cubans, o sigui, hi ha dues societats, la societat espanyola, que eren els militars, els funcionaris, i la societat productiva, que era criolla, la nacionalitat espanyola, però ja amb mentalitat cubana. La mentalitat de secessió de Cuba comença en els temps ja d'abans del ferrocarril. Van comprar els de la Junta, o els van enredar a comprar unes locomotores britàniques de tipus 1110, molt lleugeres, molt febles, que no varen donar resultat. Se'n van comprar 8 i al cap de 3 anys, això és una cosa inàudita en el ferrocarril, en el cap de 3 anys es varen quadrar i les varen fer retornar a la Gran Bretanya i els hi varen tornar els diners. Cosa que la Renfe no han sigut mai capaços de fer amb tots els petardos que ens han col·locat. Aquí varen dir, això no serveix. Llavors, com que allà el que manava era Kruger, i vostès ara, a partir d'ara, tindran màquines nord-americanes. Veurem una mica això. Això seria el disseny més o menys del tipus de la primera locomotora, encara que no és aquesta, seria aquest disseny. Una locomotora molt inestable, amb molt feble esforç de tracció. Això podia remolcar 25 tonelades, només per aquesta línia, o sigui, era molt poc. I això va donar molt, molt mal resultat. I com que els maquinistes eren anglesos, perquè aquests es van portar les màquines, els maquinistes i el carbó. Amb el carbó ens varen fer la mateixa jugada que amb el tren de Mataró, ens varen enredar. El tren de Mataró varen enredar a fer cremar coc, que és un carbó molt càrtic que no produeix. En aquests els hi van vendre en barcos des de Gran Bretanya, el pitjor carbó que hi havia a la Gran Bretanya és el que els hi varen vendre. Se'n va cansar Kruger i el seu equip. Tot això va anar fora i ja vàrem començar, això és una altra visió de com podien ser aquestes màquines, no hi ha un dibuix fiable, però ja vàrem començar amb la morfologia de les màquines nord-americanes. Veiem que té dos eixos motrius i aquí davant, en comptes de ser un bastidor rígid, hi ha el que en tècnica ferroviària es diu un boix.
un carretó giratori. Això permet que aquesta màquina s'inscrigui molt bé dins la via, tingui molt més bona suspensió i sigui molt més còmode de circular. Aquesta és una Harrison, havia hagut una màquina d'aquest fabricant, van comprar màquines de diferents. Una de les que van comprar era una Harrison, les altres ja eren... aquesta també és un tipus, dos amb un sol eix motor, de locomotora americana. I ja, ampliant una de les imatges que es tret, ja ens entenem el tipus de locomotora americana més habitual durant la segona meitat del segle XIX, que és el tipus que se'n diu American, en tecnologia ferroviària, que és la de rodatge 2-2-0, no té això al darrere. Aquesta màquina evoluciona, va evolucionant durant el segle, aquesta la passem, i arribem aquí a una màquina que aquesta és coneguda per a tots, que és la General, la famosa pel·lícula del Buster Keaton, és la mateixa estructura de locomotora i la que pràcticament fa tot el servei. Als Estats Units, és la màquina típica dels països de les pel·lícules del Far West, i és la màquina típica, típica no, és la màquina que és exactament aquesta, la que tenim del ferrocarril de Barcelona, Vilanova i Valls, que va importar Gomà dels Estats Units. Espanya ha estat l'únic país europeu que ha disposat d'aquest tipus de locomotores 2-2-0, anomenades aquí Carolina, perquè veníem d'Amèrica i els hi va caure aquest nom. A part de les carolines del TBF, del ferrocarril de Barcelona, Vilanova i Valls, també n'hem tingut fins fa molt poc, és a dir, encara les tenim, però no van al port. Aquestes màquines, n'hi ha dos a Catalunya, que segurament els que hi heu anat són les que hi ha en el ferrocarril, en el tren de Port Aventura. Són exactament, pràcticament exactament, com aquestes. La forma és la mateixa. Arribem a una locomotora que Cuba és un monument nacional, ha estat conservada sempre. Aquesta locomotora es diu La Punta. És de construcció Baldwin, nord-americana, i és una locomotora que jo m'ho he mirat bé, és molt especial, és de l'any 1843, i ara la sèrie, i a partir d'aquí tot és americà. I aquesta màquina, que s'ha conservat durant tot aquest temps i que està pràcticament en perfecte estat, ara està en el Museu del Ferrocarril, havia estat a l'estació central de l'Havana, té una particularitat. Es diu La Junta, o La Junta de Fomento, són els amos, La Junta són els amos. I veiem que en el tender hi té un cobert, té una turbina en el tender. Jo entenc, vull entendre que aquesta era la màquina que feia servir la direcció del ferrocarril per moure's i passejar-se, perquè és una màquina que és única i una estructura que no correspon a cap altre tipus de locomotora. I segurament perquè era la màquina, era com el bric del director o el cotxe del director, doncs això era la màquina del director i així s'ha conservat. Perdona, aquesta locomotora és la locomotora més antiga que es conserva espanyol? Sí, tot és cert. Un ferrocarril espanyol. És la locomotora que ha circulat per territori espanyol més antiga que es conserva. Una vegada Jordi em va fer la juguesca. Jo vaig caure i vaig dir que era la Martorell, que es conserva a Vilanova, la més antiga. I no, realment... I pràcticament podem dir que està en el seu estat original, que no ha sofert cap reforma. Ells diuen que el 80% de les peces que hi ha són les originals. Bé, el túnel aquest de les Tiambanes. I ara parlarem una mica del sucre. De la zafra, això és una zafra antiga, la zafra és segar la canya de sucre, es fa a mà amb uns machetes enormes, es segueix fent a mà encara, en la cèrcula de Fidel Castro encara es feia a mà i reclutaven els estudiants, reclutaven els treballadors per anar a la zafra i augmentar la producció. I aquí veiem això ja des de l'època castrista com es feia la collita.
Això són els molins. Això ja és una imatge moderna que no és de Cuba, ja hi ha unes màquines que es fan a tot arreu. Aprofito per dir, per esclar, parlem del sucre de Cuba com si això fos l'únic sucre del món. Però Cuba és el 18è productor mundial de sucre. O sigui, n'hi ha molts pel davant. Pregunta, a veure si endevinem quin és el primer. Fàcil, eh? L'Índia, Espanya. Primer, penseu, país gran. L'Índia. Estem parlant de l'autoritat. Com? Estem parlant de l'autoritat. Sí, sí, actualment, sí. Estats Units. Sí, Estats Units. Brasil. Brasil. La data és de l'any 2015. Brasil produeix 36.000 milions de tonelades. Cuba, 1.850.000. Adéu, senyor. O sigui, una vintena part del que produeix Brasil. Seguim. Bueno, això que dèiem, el que has parlat dels trepitges, el trepitge és això, és el molí que estira, aquí hi ha el molí que estira la canya, i aleshores aquests, que ja és una mica més evolucionat, no hi ha els esclaus, sinó que unes cavalleries lligades amb un arc van rodant i van trinxant la canya. A partir d'aquí, com ha dit el Xavier, doncs ja se'n va tot a un molí i es fan diversos subproductes del sucre, el sucre moreno, les melazes o mels hi ha per importar. En algun lloc jo he llegit que els barcos catalans tornaven carregats de canya de sucre. Bé, això no és veritat, és un error. Hi ha algun llibre, algun document que ho posa. La canya de sucre no es pot moure. La canya de sucre s'ha de moldre fresca. Té, segons la humitat que té, tenen 2, 3, 4 o 5 dies per collir-la i moure-la, si no, perd la humitat i perd les característiques. Per tant, com que hi ha una confusió, els barcos no venien amb canya de sucre, sinó que venien amb sucre de canya, que és molt lògic. Va bé que tindré una balona amb xarop. Un xarop, sí, sí. Però no va tenir gaire èxit, em sembla. Suposo que això, després de 3 setmanes al mar, amb aire marí, el xarop, amb barrils, no crec que anés. No crec que anés gaire bé. Bé, parlar a Cuba és parlar a Cuba, és parlar a aquest senyor que és el pare de Cuba, José Martí. José Martí és el pare de la pàtria, és la persona que està inqüestionada, és la persona que aixeca la sublevació contra Espanya en 3 guerres que hi ha a Cuba, que us ho explicarem una mica. Només dir que el José Martí va morir en combat a la tercera guerra, la guerra de la independència, i és de descendència no catalana sinó valenciana. Ell és nascut a Cuba, però els seus pares eren d'un poble ara no sé quin de Castelló. Bé, les conseqüències de la guerra de Cuba. Aquí veiem unes imatges, hi ha 3 guerres. Hi ha la guerra dels 10 anys, que dura del 1868 al 1878. La guerra xiquita, que dura 2 anys, a continuació d'aquesta. La guerra dels 10 anys, l'exèrcit espanyol, després de moltíssimes pèrdues i de ser un desastre total, aconsegueix vèncer els sublevats. Llavors, encara es fa molt poder. En la guerra dels 10 anys, per part d'Espanya, hi va destinar 300.000 efectius, 300.000 soldats. D'aquests 300.000, 200.000 varen ser baixes. Varen morir. La major part no en combat, sinó per malalties, epidèmies i per les males condicions en què estava aquesta tropa. Mal armats, mal equipats, sense sanitat, vivint en condicions infectes, i amb un altre factor. És que la tropa no és que es morís de gana, és que havia passat gana ja tota la seva vida en el seu país, Espanya. I quan arriben allà són gent que ja no... que té deficiències ja vitals, no? I els posen en un ambient inhòspit, com és l'interior a Cuba, doncs van caure com a mosques.
Després d'aquesta guerra hi ha dos personatges, o sigui, hi ha dos personatges espanyols, que són Cánovas, que és l'instigador de tot, president del govern, estava alternant Cánovas i Sagasta, un carnisset, pràcticament podríem dir un genocida general espanyol, que és Valeriano Weyler, que va muntar per confinar les guerrilles, per confinar els insurgents, els tancava a la població en camps de concentració, autèntics camps de concentració. I allà no es morien com en el Tercer Reich per gasos, ni per pastilles, ni per res de tot això. Simplement els matava de gana. I la gent moria, la gent dels territoris interiors moria de gana. Això es repeteix en la guerra de la independència. Espanya hi torna a destinar 270.000 soldats, dels quals 62.000 són baixes, i d'aquests 62.000 només 9.000 morts en combat. 300.000, a més, 330.000 són fets presoners. I ja en l'últim temps de la guerra, aquests presoners van anar a parar a Estats Units, perquè qui va guanyar la guerra de la independència no va ser Cuba, perquè Cuba no existia encara, sinó que va ser Estats Units, que es va quedar al territori de Cuba com a protectorat. Jo sabem, no sé si algú s'ha dedicat a estudiar què va ser aquesta de 330.000 persones, possiblement si eren intel·ligents es van encarar a viure als Estats Units, que és el que suposo que farien tots els que estem aquí, abans de tornar a la misèria d'Espanya. Què passa amb aquestes guerres? Doncs que la torpesa, la mala fe, la intransigència del govern espanyol és qui porta a la derrota d'Espanya. En tot això també hi ha uns danys col·laterals. Espanya es queda sense flota, perd 13 barcos de guerra, de línia, 7 a Cavite, a Manila, i 6 a Santiago de Cuba, que pràcticament cauen perquè els vaixells nord-americans, molt superiors en foc, molt superiors en potència, en velocitat, el que es dediquen és a fer bipunteria, i quan es cansen de fer bipunteria per no matar més gent, els deixen estar perquè ja estan inutilitzats. De tot això hi ha un responsable, que és l'almirante Cervera, un senyor que encara té carrers per diversos llocs, no sé si té aquí Mataró o no, que és el responsable de tot aquest disbarat. No directament, perquè l'almirante Cervera li van donar l'ordre, van dir que era impossible lluitar contra la marina nord-americana, i el jefe de govern, Cánovas, li dona l'ordre que surti a lluitar. I quan llavors ells fan l'arenga als seus mariners, això és la història del català, no? de la manera, no? De que sortirem, però aneu a morir tots, no? No van morir tots, els que s'havien d'anar no van morir. Vas malament. No dius la frase, Mas Valer. Sí, és més antiga, aquesta és una altra batalla. Ah. Sí, Mas Valer, Mas Valer, honra, Mas Valer, honra, Mas Valer. Honra sin barcos, que barcos, que barcos, si no, Mas Valer, honra sin barcos, que honra con barcos, sin barcos, sí. És la mentalitat suïcida d'un exèrcit que en 500 anys ha estat incapaç de guanyar cap conflicte que no fos una guerra civil. I això ho segueix. Bueno, anem a veure què passa amb el ferrocarril. Això són les restes d'un dels acudiaçats espanyols. Aquí veiem ja una imatge d'aquesta capturada per internet, que veiem ja la guerra de Cuba es fa servir el ferrocarril per moure tropes, i l'Espanya el fa servir, i veiem un tren militar espanyol, i veiem una mica ja com eren els cotxes americans de bogis, com els del tren de Vilanova que va portar Gomà, no? El material de viatges era de bogis. Veiem també l'equipació que tenen els soldats espanyols, que no és precisament guerrera. No he posat cap foto dels americans, però no té res a veure. Això eren els resultats de la guerra. I aquí, ara si em permeteu, ampliaré això. Això és un quadre, un oli gran, que està al Museu Balaguer de Vilanova. No sé si el coneixeu o no.
Aquest home demostra la cruesa de la guerra de Cuba. Aquí hi ha un mariner, qui no es veu sencer, això és un mariner que porta, això és el que passa a la Barceloneta, i aquest mariner porta el petate del fill d'aquesta gent que ha mort en combat. És un quadre realment dramàtic. Aquí no s'aprecia, però l'expressió de la mare desconsolada, del pare desconsolat, d'aquesta dona que no sabem si és la dona o una germana, possiblement sigui una germana, i aquí veiem que s'obre el petate i treu la guerrera de cara de sang del seu fill. Una obra que és digna de conèixer, que demostra només amb una imatge el que va ser això. De quin pintor és? Se sap el pintor? No, jo ara no ho sé. No ho sé, perquè mira, no he tingut temps de buscar els catàlegs, no trobes massa informació al Museu de Balaguer. Però sí, és un pintor no molt conegut, però que havia fet d'aquesta època, al principi del segle XX. Bé, quan hem parlat del ferrocarril de Cuba, només dic l'evolució creixent que ha tingut. Aquí hi ha un tall que seria aquí, això seria el moment de la independència, però, de totes maneres, en el moment de la independència ja hi ha construïts 2.000 quilòmetres de línia. Quan es construeix el tren de Mataró aquí a Catalunya, a Cuba ja hi ha més de 600 quilòmetres de línies en funcionament, molt disperses. I veiem que l'autèntic boom de la construcció de ferrocarrils, això és només de la xarxa principal, de la xarxa de viatgers. L'autèntic boom apareix a partir de la independència, que no està la independència, que sempre encara és una protecció, de fet, no deixa de ser mai una colònia tècnica dels Estats Units. Cuba té una particularitat, és com un peix, i té una espina dorsal. Bé, aquest recorregut, La Habana-Santiago, és la línia reina de Cuba, la línia principal, i la que està més ben cuidada de totes. Són 850 quilòmetres de La Habana a Santiago. Ara parlarem una mica de com és això. Això es va començar a dissenyar el 1853 i no es va acabar complet fins al 1890. Després això ha anat de més i de menys i ara torna a anar. Ara explicaré amb quins trens. Aquesta línia és la línia principal i aleshores la resta de la línia veiem que és una espina de peix, no?, que es va diversificant cap als diferents ports de mar de la línia. La línia no acaba a Santiago de Cuba, acaba a Guantánamo. Guantánamo és un lloc conegut. Guantánamo, població cubana. Guantánamo, base d'Estats Units, és una altra cosa totalment diferent. No sé si és coneguda la història de Guantánamo. Guantánamo es va quedar a Estats Units quan el 1902 dona definitivament la independència a Cuba. Diu, bueno, però jo necessito una base al Carib per controlar la meva parròquia, no? Els meus negocis, no? I no vol el cantó dels Estats Units, que és aquest, que és el de l'Havana, sinó a l'altre cantó per abarcar més. Bé, aquesta base és de lloguer. El lloguer està estipulat amb 2.000 dòlars a l'any, que avui en dia és una misèria, però no és tanta misèria perquè aquests dòlars són d'or. Són dòlars d'or, que en el seu moment s'acollaven especialment per aquest pagament. Bé, això Fidel Castro va dir que no ho acceptava, que Guantánamo és Cuba i ha de ser Cuba, als Estats Units ha dit que puja aquí i balla, i des que hi ha Fidel Castro aquest pagament no es pot. Però la història de Guantánamo és aquesta, i la història tètrica de Guantánamo ja la coneixem, que és un territori que controla els Estats Units, però els Estats Units hi pot fer totes les barrabassades que vulgui sense estar subjecte
a la justícia nord-americana. Bueno, i en això anem al final. El 1852, Cuba ha tingut una sèrie de règims més o menys democràtics entre 1902 i 1952. Han tingut una sèrie de règims democràtics amb alts i baix, i finalment, el 1952, hi ha un cop d'estat provocat en part pels Estats Units, agafa el poder un bèstia, que és el Fulgencio Batista, i la gent ja es revolta, diu, ja està tipa de ser sempre una colònia dels altres, no? Però seguia sent doncs, el prostíbul dels Estats Units, seguia sent on les màfies estadounidenses podien fer el que volien sense tenir por de la justícia, amb una revolució cubana molt celebrada, que no explicaré, que dura des del 1953 al 58, finalment el poder cau en mans de Castro i dels revolucionaris. No necessàriament comunistes en aquests moments, perquè el Partit Comunista no existia a Cuba. Això es forma el Partit Comunista molt més tard, el 1965. La Unió Soviètica hi veu aquí una possibilitat. La revolució cubana se'n poden dir moltes coses, a favor i en contra. La revolució cubana és molt perillosa. És molt perillosa perquè, primer, nacionalitza tots els béns. Els ferrocarrils, el primer. Els ingenios, després. La banca, després. I totes les altres negocis. Amb el qual els Estats Units es queden així, no s'acabava. Però és més perillós perquè la revolució cubana provoca l'alfabetització, acaba amb l'alfabetisme, munta un sistema de sanitat universal per tothom, munta un sistema d'educació per tothom, i això és el que fa pànic a Sud-amèrica. El que fa pànic, que això s'estengui. Que la gent visqui bé, efectivament, que la gent tingui cultura, que la gent tingui lleure, i això provoca una reacció també a Cuba, que al final acaba sortint. 1 milió d'exiliats de Cuba que els tenim a Estats Units, bàsicament a Florida, i que són un lobby de poder molt fort, perquè aquest exili cubà, que ara ja és molt més d'un milió, perquè això ha crescut, és l'estat de Florida, és un dels estats dels Estats Units que decideix la presidència per l'intríngulis electoral que té. I aleshores això ha provocat que la reacció d'Estats Units d'amorriar Cuba amb un bloqueig que potser tenia sentit quan els russos, els soviètics, estaven per allà, potser tenia sentit, i ara no té cap sentit, Cuba no és cap perill militar per als Estats Units ni per ningú, aquest bloqueig encara es mantingui d'una manera pràcticament criminal que provoca o la paràlisi del país. Ara aquí passarem unes imatges de què passa amb el ferrocarril amb tot això. Bueno, això és una locomotora, o sigui, quan hi ha la revolució, fins aleshores les màquines eren nord-americanes, aquestes màquines es fan velles, deixen d'anar, la tracció de vapor en les línies de ferrocarrils de Cuba ja es substitueix per dièsel i comencen a aparèixer aquest tipus de locomotores russes, de fabricació soviètiques. El ferrocarril es torna de nord-americà a soviètic. Però la revolució té un efecte principal, únic, a Cuba, que és que ha preservat la totalitat de la xarxa ferroviària. A tots els altres països del Carib de Sud-amèrica, la xarxa ferroviària pràcticament ha desaparegut. A Cuba, per causa del bloqueig, s'ha mantingut, però està en precari. I aleshores tenim tot aquest tipus d'artefactes, això és un autobús amb rodes de tren, això n'és un altre, veiem l'estat de la via, l'estat de conservació que té la xarxa, veiem que va abarrotat de gent, perquè això funciona o no funciona. Perquè funciona o no funciona, funciona si hi ha combustible per fer-ho anar o no. Aquestes són les conseqüències del bloqueig. Aleshores això va a dies. Veiem un altre tren, això és
un ferrobús alemany de la República Democràtica, i aquí veiem ja el que són màquines noves. El relleu de la URSS, el relleu de Rússia, Rússia cau el 1990-91, aleshores Cuba se li agafa la xeta. I a partir d'aleshores ve la decadència. Bé, hi ha el relleu, aquesta decadència. El relleu es diu Xina. Aquesta màquina és russa, encara són de les últimes màquines russes. Aquestes s'han comprat recentment, en teníem que comprar 70, sembla que en tenen 4 o 5, però és la Rússia també s'ha cansat de que no li paguin. I Rússia, i Cuba no paga absolutament a ningú. Llavors han vingut els xinus i han portat aquests amb un emprèstit, amb un emprèstit que a llarg plaç, sembla que són 70 cotxes que tenen que ser 300, per fer els serveis de la línia principal, la Havana-Santiago. Aquest tren que amb les màquines russes i els cotxes que hi havia trigava 27 hores, ara en triga 17. No va tots els dies perquè no tenen màquines per fer volar. No tenen recanvis per aquestes màquines. Però quan va, triga 17 hores si no passa res més. I això serà el futur, jo preveu que serà el futur de Cuba, aquest caure en mans de Xina, que té coixí econòmic per pagar tota la cuerda cubana. Aquests trens són els primers de Cuba que tenen aire condicionat, no tot el tren, o sigui, hi ha classes, i és un tren que, com tot el que passa a Cuba, té dues tarifes. A Cuba hi ha dues monedes, el peso cubano i el peso convertible. Peso convertible és un aproximadament, si no ha variat, és un dòlar, i el peso cubano són 4 cèntims de dòlars. Aleshores, els turistes paguen un preu, que són 30 dòlars, i els altres paguen un preu, que és un dòlar. Bé, això és l'afició cubana als trens, això és un parc que hi havia, un tren que hi havia a parc, en el zoològic de l'Havana. Aquesta màquina l'han conservat. A l'Havana també hi havia un tren recreatiu, el Parc Eleni, que era una gran instal·lació de lleure, un gran parc que hi havia de tot, de 600 hectàrees. 600 hectàrees de parc són moltes hectàrees. Avui en dia pràcticament arruïnat. I ara veiem, això són museus que hi ha de les màquines que s'han salvat. S'han salvat de les 1000 i pico locomotores que hi havia dels ingenios. O sigui, hi havia dos ferrocarrils a Cuba, la xarxa de ferrocarrils de Cuba, de viatgers, i la xarxa del Ministeri del Sucre, que és la que movien tots els ingenios. I només anava quan hi havia l'estafa. L'estafa són dos o tres mesos a l'any. I aquí veiem, doncs, que a diferència del nostre país, que això es destrueix tot, aquí es conserva. Això és un tren que els hi sona? Bé, Ferrocarrils de la Generalitat, quan va retirar aquests trens, que no podia vendre enlloc, els va regalar a Cuba, han estat fent servei fins a l'any 2017 amb una línia que es diu Hersey. Han estat fent servei en precari, no en precari, i ara no fan servei perquè no tenen coure per reparar els fils de contacte de la línia. Això és el que passa en Cuba. Això, si algú recorda l'interior de com eren aquests trens, que eren amb coixins de vellut i així, això és com encarat ara, però bueno, encara han donat bastant bon servei. Això és una altra de les vendes famoses que va fer Renfe. Els hi va vendre uns cotxes de la sèrie 5000, aquí coneguts com a cubanos, que van reformar per Cuba. Allà van córrer, aquí era Ferralla per destruir allà. Allà van córrer un temps i la sort que hem tingut, els aficionats, els que preservem el material ferroviari, és que la meitat d'aquests cotxes no els va pagar a Cuba i no els van arribar a portar a Cuba. Aleshores, aquests cotxes són els que ara estan fent els trens turístics, per exemple, el tren dels llacs i altres trens turístics que hi ha a l'estat. Gràcies a Cuba hem aconseguit recuperar-los. Bé, acabarem amb un petit recull fotogràfic, el passaré ràpid, sobre el que eren els ingenios, els ferrocarrils dels ingenios, de l'interior de Cuba. No són imatges meves, són imatges d'aficionats al ferrocarril, procedeixen de Gran Bretanya
i anem discretant una mica d'elles, doncs passarem aquestes sí amb... una mica ràpid, veurem la varietat de tipus de locomotores, de tipus de material que hi havia, fins a, això va durar fins l'any 2004. L'any 2004 totes les locomotores de vapor ja es van suprimir. Els pocs ingenios que queden, sembla que d'unes sí que hi havia 1.000, sembla que en queden 50 en aquest moment, tots es basen, quasi tots tenen ferrocarril, recullen la zafra per ferrocarril, però amb locomotores de motor. Veiem, jo, quan vaig veure això, vaig quedar impressionat. Realment, aquí l'aspecte turístic de Cuba, ens pensem que és l'Havana, o Malecón i així, els paisatges de l'interior són realment fabulosos, i el paisatge humà, doncs, també. Totes aquestes màquines porten el nom que porten és el de l'Ingenio. A l'època de Castro es diu CAI, Central Agrícola Industrial, que és, i això són els trens ja de les poblacions interiors que veiem que el nivell d'equipament doncs és bastant atrasat. Eren trens realment preciosos des del punt de vista històric i gran part d'aquestes màquines s'han conservat, estan totes preservades, no es poden desferrar, perquè fa pocs mesos se'n van desguassar una i es va muntar un pollastre enorme a Cuba perquè havien destruït una de les locomotores que estava preservada. I en l'ambient, quan parles de Sud-amèrica, no hi ha trens si no hi ha gent. Cuba és gent. Un bestiar, surt bestiar per aquí bastant famèlic, sembla, no? Doncs aquest cai es diu Manyalí. Normalment porten noms o geogràfics o noms de guerrillers, d'herois de l'època de la Revolució. Totes aquestes màquines, veiem aquí que són paisatges pràcticament de costal. Veiem que la canya de sucre pesa poc, per tant és molt voluminosa. Totes aquestes màquines van amb combustió a fuel. Antigament, els subproductes de combustió i els ingenios eren la mateixa canya de sucre, prensada, assecada. Això en altres països, com a Filipines i a Java, encara es fa servir el subproducte de la producció del sucre com a combustible. Té un poder calorífic molt baix, molt més baix que el carbó i molt més baix que la llenya, però com que no han de fer gaire esforç perquè va a velocitat petita, doncs per això serveix. I si no, si li fa falta, se li tira tota la que faci falta, que en surt. Hi ha dos, hi ha via ampla i via estreta en tots aquests ingenios, de forma que Cuba és el país que en els seus moments, als anys 30, ha tingut la densitat ferroviària més alta de tot el món. Per les vies del ferrocarril estatal i per les vies del ferrocarril del sucre. Molt per sobre del segon país, que en aquests moments encara no tinc clar si és Suïssa o Bèlgica. En el seu moment era Bèlgica. De Bèlgica, de totes maneres, s'han tancat bastantes línies. Veiem el treball, doncs les màquines se preparen en el mateix Ingenio, perquè hi ha tallers allà per reparar-ho, no surten d'allà i moltes d'aquestes xarxes estan aïllades, no estan connectades. A veure, aquesta màquina està construïda per Baldwin, per la majoria de màquines de Cuba. Baldwin és el constructor nord-americà que ha construït més locomotores a tot el món. L'empresa Baldwin ha construït, des que es va formar el 1830 i pico, el 1951-52 que va cessar la producció de locomotores de vapor, 70.000 locomotores a vapor, a les diferents factories que té als Estats Units, aquesta en concret, de Filadèlfia. Han sigut unes màquines fortes, robustes i molt útils pels països, diguem, colonials que no tenen gaires mèrits de manteniment. Aquest cai es diu Espartaco, per la revolució, els espartaquistes.
I normalment aquests anys no fan servei de viatgers, només són industrials, però suposo que Cuba, com és, la gent viatja amb el tren quan té que viatjar. Tenen les seves estacions, aquesta es diu Sant Andrés. Veiem aquí un toro, el tren, una imatge típica del Carib. Anirem passant. Veiem l'altra icona de Cuba, eren els trens, són els cotxes, els aigues, dels anys 50, els cotxes americans que es van quedar allà quiets i segueixen més o menys funcionant i són una atracció turística en aquests moments. Els cavalls no són per fer bonic, és que la gent a Cuba, per anar d'un lloc a l'altre, va a cavall perquè no hi ha guagua, no hi ha autobús, no hi ha tren, no hi ha res, no hi ha cotxes i el sistema que tenen, el que es vol moure, té els cavalls. El que té cavall, doncs, és ja una persona que té. Aquí veiem, això porta uns... Aquest porta viatgers, en aquest moment tinc dubte, o sigui, això ja és... Després del 2004 ja és un tren turístic que ha muntat, hi ha trens museus i així, i això forma part d'un tren museu, eh? O sigui, simplement de cara al turisme, o pel turisme que encara hi pugui anar-hi. Realment les construccions són... Hi ha un palau romà aquí, entremig de les barraques, un palau romà, segurament del que tenia diners. Aquesta és una màquina de l'Índia del ferrocarril de Cuba, o sigui, de les màquines que funcionaven per la xarxa general del ferrocarril. Més gent, més ponts, més gent. Normalment és que a Cuba veu gent que no fa res, no? Això també és bastant freqüent, no? O sigui, hi ha un tren i com 40 que s'ho miren. Tampoc tenen res a fer, però el problema és aquest. Surt gent per tot arreu. Més. I voldria acabar només explicant una cosa. Quan he començat a veure, a mirar sobre Cuba i t'has enterat... Quan comences a mirar i veus el que va ser la dominació espanyola a Cuba, se't posen els peus de punta. I ara dic, com a catalans, com a espanyols, que formen part d'Espanya, crec que tenim l'obligació i el deure de demanar perdó per tot el que vam fer de mal, per totes les vides manllevades, per tots els recursos esquilmats i per haver sembrat oris i rancúnies en aquesta illa. Hem de demanar perdó per això. Jo desitjo de tot cor que Cuba se'n surti, que es lliberi d'una vegada d'un bloqueig criminal i injust que només porta al patiment de la seva població i que els cubans que s'ho han guanyat després de més de 2 segles de lluitar per ser, per estar i per ser, per decidir el seu futur, finalment ho puguin aconseguir. Moltes gràcies.